Molt bona tarda a tothom. Com a candidata de la ciutat de Tarragona us volia donar la benvinguda a tots en aquest acte per celebrar aquestes eleccions que seran històriques i voldria donar-vos la benvinguda més cordial i agraïda a tots i bueno, dir-vos que el candidat no s'ha espantat, ni l'Oriol ni el Pep s'han espantat, no han marxat corrent, sinó que fora s'han quedat més de 300 persones. Fora, ara han anat doncs, a saludar una mica, donar les gràcies a la gent que és fora i després entraran perquè aquí dintre doncs, puguem seguir més o menys amb normalitat. En aquest espai on ens trobem, en aquestes parets amarades d'història, avui ens hem congregat per donar un petit passet que esperem que ens ajudi a que diumenge fem un pas de gegants, que serà el pas que farem cap a la independència del nostre poble. Aquest teatre, el Teatre Metropol, va néixer com a seu del patronat obrer a principis del segle XX, en plena restauració borbònica. En uns moments en què la societat de tarragonina, la gent de Tarragona, de fet com la del conjunt de Catalunya, bullia i s'organitzava cívicament, copiant les restriccions i les limitacions d'un estat que ni els estimava ni els entenia. Poble i jovent han estat presents en mil i una manifestacions que han tingut lloc en aquest espai. Des del cineclub de la universitat, que es va fer en plena transició postfranquista, fins les tradicionals representacions dels Pastorets, la més clàssica, la del Folk i Torres, i la més irreverent, la de Josep Bargalló, que tradicionalment es representen en aquest mateix escenari. Poble i jovent, que avui trobem perfectament representat pel candidat de les Joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Montblanc. Us deixo amb el Jordi Albalat.